Salva Farja, animar de tot aquest assumpte, ja reconeix, admet que li afecta, perquè és impossible aïllar-se de tots aquests assumptes, que s'intenta centrar només en el futbol, però li afecta. Tampoc estem habituats a sentir Neymar dir, bueno, ja n'hi ha prou. L'altre dia, ara ho veurem, el Manolo Lama també, que si estava sopant a Madrid, pues no, que no diguis més mentides. Ei, defensa, no?, que no estava allà. Estava una mica fart. Clar, no? A mi no m'agrada gaire veure'l així, perquè ja l'estic veient, quan vaig veure el vídeo del Manolo Lama, dic, home, està realment molt enfadat ja, està arribant a un límit que els jugadors no haurien de fer aquestes coses, no?, perquè ells han de pensar només en jugar a futbol, que els seus assessors, el seu pare o qui li porti els temes s'ocupi d'això, i ja està. Però clar, des del moment que ha d'anar a declarar, ja està involucrat i és normal que estigui així, no? Realment, a més, tot això ha embrutat un fitxatge d'un jugador tan important pel Barça, vull dir, tot ha quedat tan una victòria, entre cometes, que hauria de ser, no?, que nosaltres ens emportéssim a Neymar, està quedant tot tan embrutat, el jugador està incòmode, tot això s'ha de solucionar el més aviat possible. Jo sobre les reaccions de Neymar distingiria dues coses. És a dir, no és el mateix tenir, d'alguna forma, una mala sortida amb un periodista, com va succeir l'altre dia, que és una cosa que podríem restringir una mica a l'àmbit esportiu, a l'àmbit mediàtic, que això que és un tema legal, no? Jo crec que aquí hi ha molta més gravetat i no es pot parlar, diguem-ne, amb tanta lleugeresa com ho fa no només Neymar, sinó el seu pare, perquè el seu pare està molt més rebotat en l'assumpte, tot i que és un tio que ha sucat 40 milions d'euros i que és a qui millor li va aquest negoci. Recordo que aquest procediment ja s'ha endut per davant a un president del Barça, que és Sandro Rosell. I avui hem vist tres persones allà perquè hi ha tres acusats. Un d'ells és Rosell, l'altre és Bartomeu, i l'altre és el propi club, el Futbol Club Barcelona, que anava representat per l'advocat Vives, no? Aleshores, en aquest sentit, jo crec que la mateixa seriositat que estan mostrant els acusats l'haurien demostrat tant Neymar com el seu pare, que sembla que es prenguin una mica a la lleugera això de la justícia espanyola. Tant és així que m'estava explicant abans el Marc que el pare i la mare de Neymar, que també estan citats a declarar, faran una espècie de Skype perquè no volen venir a Espanya i ho faran des de Brasil. És per això que s'ho prenen a la lleugera? Sí, jo crec que perquè tenen la possibilitat de declarar des de Brasil. Molt poc seriosament el que significa no només la justícia, sinó la hisenda del nostre país. Recordo una entrevista que se li va fer al pare de Neymar fa un temps, on ell reclamava a Espanya i reclamava a hisenda una sèrie de coses. És a dir, ell s'ha d'atendre fiscalment a el que aquí hi ha, no?, a banda que el seu fill tributi de forma legal al Brasil. Jo estic completament d'acord en diferenciar les coses. Una cosa és aquest procés legal, que no oblidem que jo crec que el Barça comet un error inicial, i estem on estem, perquè es van intentar fer les coses potser fent servir camins més curts del que s'havien de fer, i per altra banda està les campanyes habituals des de la premsa de Madrid de desestabilitzar els jugadors del Barça, que si Neymar és piscinero, que si ara Neymar interessa al Madrid una setmana és el millor i l'altra setmana té un judici i ja no es val per res, i el mateix ha passat amb Messi i ha passat amb Suárez al seu dia. Jo crec que aquí és on Neymar s'equivoca a l'entrar. Per molt que s'inventin que està a Madrid, ell ha de ser més gran que tot això, i ha de simplement deixar-ho passar, igual quan Piqué es dedica a contestar per Twitter certes coses. Crec que aquests jugadors han d'estar a un altre nivell. Però vostè n'està fart, és que cada dia hem de sopar amb Neymar al Madrid, té una oferta de tal, està per Madrid, es va reunir a la gala, a Zúrich, a la gala de l'aclador. És que, a veure, cada dia estem parlant de Neymar. I també una altra cosa. Qui és per tu, amb tot el respecte, pel senyor Manolo Lama, però per Neymar, qui és Manolo Lama per tu? T'ha de ser igual el que digui aquest senyor de tu. Tu ets Neymar, ets una estrella mundial, dedica't a marcar gols. I fins ara és veritat que s'ha mantingut amb un altre al marge. I així és com ha de ser. Un sobte que ara salti. Vosaltres separeu les coses, no? I feu bé. Jo també crec que s'ha de separar, no?, el tema legal amb el tema periodisme de Madrid o el que sigui, però és que tot està passant al mateix moment. Llavors, clar, tot li suma amb ell. Tot pot sumar. En el seu estat d'ànim, tot això li va sumant i explota, doncs, potser amb això del vídeo aquest, després explota dient algunes coses a l'entrevista, potser que no ha de dir. I, clar, ara hauria d'estar tranquil per renovar amb el Barça tranquil·lament i no amb tota aquesta tensió que hi ha del voltant.